L'estima com a arrel més important, com a eix fonamental, que això sempre ho mou tot. L'empatia com a una eina fonamental per establir qualsevol tipus de relació. Ser una dona valenta, igualitària, feminista. Escoltar a l'altra persona. Amb això després tot ve rodat. Aleshores jo crec que si ella també veu això a casa és algo que podem inculcar-li de forma molt important. No penso en valencià, per exemple, no penso en valencià, però me rodejo moltíssima gent que parla valencià, vull que la meva filla parli valencià,